És com si el pergués en un passe. Miguel Ángel. Vol assinar els peus. Ara Miguel Ángel fa la centrada. Allí en rebutja el valor a Múrcia, que per a mi està convertint-se en un destacat a la defensa de l'Eldenc. Valor que va de nou dins, és Múrcia de nou el que talla. Ara és Edu López, que la posa de rosca. Bueno. Gol de Alex Cortell, Vicent. Pues en el minut ja 45 d'esta primera part s'obre el marcador. Alex Cortell. Ara no hi ha fora de joc. Allà va Alex Cortell. Allà a veure, per allà entra Ferran. I el gol de Gisbert. Ara sí, Gisbert li dona els 3 punts a la Unió Esportiva